bon dia. Són les 12 del matí. Avui és 1 d'octubre de 2020. La informació de Ràdio Ontac. A les classes d'educació física ens posem en forma fent cursar cada dia. Les nostres mestres són el David, la Marina, el Dani, la Roa, el Joaquín. Parlem català, mates, castellà, medi i moltes coses més. L'escola és molt divertida i tots que posem la mascareta és molt agobiant. Fins aquí la notícia. Ara ens deixem amb una mica de música. Debes brindar amor para después pedir. Hay que perdonar para poder seguir. Recuerda que tenemos solo un viaje de ida. Y hay que darle gracias siempre a la vida.